Per respondre a la interpel·lació té la paraula la consellera de la Presidència, la senyora Meritxell Budó, com vulgui. Moltes gràcies, president. Molt bona tarda, diputades, diputats, conseller, diputada Geli. Gràcies per aquesta interpel·lació, una interpel·lació que, com vostè deia, ens permet parlar d'aquestes polítiques d'igualtat, d'aquesta lluita contra la violència masclista, més enllà de les dates assenyalades com poden ser el 8 de març. Vostè ho explicava en la seva intervenció. El passat 9 de juliol es va aprovar el Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat de Gènere 2019-2022 i aquella mateixa tarda la vaig poder presentar a la Comissió per la Igualtat de les Persones d'aquí del Parlament de Catalunya. Vull destacar de forma molt especial que aquest Pla Estratègic va ser prèviament aprovat per la Comissió Interdepartamental per la Igualtat Efectiva entre Homes i Dones el passat 9 d'abril de 2019 i que ha comptat amb un ampli procés participatiu, amb la incorporació d'esmenes d'unes 60 entitats i institucions i el seu encaix també amb totes les actuacions proposades pels 13 departaments del Govern de la Generalitat de Catalunya. Amb la posterior revisió també i la posterior validació a càrrec d'una comissió de 15 expertes en els diferents àmbits de la intervenció de les polítiques públiques d'igualtat de gènere, molt especialment en la lluita contra la violència masclista. El resultat de tot aquest treball ha estat que aquest pla estratègic, que inclou 21 objectius estratègics, 103 objectius operatius i 326 actuacions a desplegar els propers anys, dona resposta a accions instrumentals bàsiques, la transversalització de la perspectiva de gènere i també el desplegament de la llei 17/2015. Acompanyant aquest pla, hi ha la programació econòmica per aquest any 2019 que se situa al voltant dels 72 milions d'euros. Aquest pla estratègic és la manifestació de la fermesa del Govern de Catalunya en continuar i enfortir la lluita per la igualtat de dones i homes, que a més de persistir en el treball de la transversalitat de la perspectiva de gènere, també concreta tot un seguit d'actuacions a impulsar en els àmbits més rellevants de l'acció de govern pel que fa a l'assoliment de la igualtat entre dones i homes. Diputada Geli, vostè en la seva intervenció feia una enumeració dels 6 eixos mitjançant els quals es desplegarà aquest pla. Jo voldria repassar aquests eixos. Voldria repassar-ho detallant aquells objectius i algunes mesures concretes perquè només insistint en fer accions concretes aconseguirem els objectius que ens hem proposat. Comencem, doncs, pel primer eix, la coeducació i promoció en valors i models igualitaris. Perquè quan parlem d'educació hem de tenir molt clar que ho fem parlant de l'educació al llarg de la vida, perquè el nostre objectiu és educar el conjunt de la societat, de totes les edats, per poder assolir la igualtat efectiva entre dones i homes. Només així podrem acabar amb els estereotips culturals i de gènere. Volem educar des de totes les institucions, no només l'escolar, per la igualtat del real de drets i d'oportunitats, posant en valor indistintament l'experiència, les aptituds i l'aportació social i cultural de dones i homes. Volem, mitjançant l'educació, eliminar els estereotips culturals de gènere que porten a valoracions desiguals dels rols que tenen homes i dones en els diferents àmbits de la vida. I també volem educar en l'ús d'un llenguatge que sigui respectuós i inclusiu. Passem al segon eix, que es fixa en la promoció de l'equitat en el treball i la corresponsabilitat en els usos del temps. En aquest eix em vull destacar 5 objectius. Actuacions destinades a promocionar i sensibilitzar sobre la igualtat de gènere, iniciatives per assegurar i millorar l'ocupabilitat i l'ocupació de les dones, establir mesures per donar suport a les empreses per tal d'elaborar i aplicar mesures i plans d'igualtat, reconèixer la vàlua del treball domèstic i la cura i mesures perquè els sectors feminitzats siguin revaloritzats socialment i tinguin el mateix reconeixement i les mateixes condicions laborals que els altres sectors. De fet, aquests eixos que ara els presentava són eixos que en podríem dir de promoció i que responen a una lluita en positiu, a uns valors i a una fermesa de les conviccions. Jo voldria també passar a uns altres dels eixos, que torna a ser una lluita, però en aquest cas una lluita, deixi'm dir, que ha de ser de tots i totes.
Aquesta lluita que conforma aquest tercer eix és la prevenció i l'erradicació de la violència masclista. 1.000 feminicidis. Amb aquest titular, fa poques setmanes, la periodista Alba Alfajeme escrivia un article en un diari on explicava 1.000 dones assassinades, la freda xifra de feminicidis que hi ha hagut a l'estat espanyol des de l'any 2003, que va iniciar el recompte oficial de dones assassinades per les seves parelles o exparelles. Anteriorment, aquests crims no es comptabilitzaven de manera específica i quedaven soterrats entre d'altres homicidis. Visibilitzar-los ha estat la manera de constatar que el feminicidi íntim, que vol dir aquells que fan morir a les dones a mans de les parelles o exparelles, és la primera causa mortal de violència entre les dones. Hem volgut incorporar també el segon programa d'intervenció integral contra la violència masclista. La determinació en la lluita contra la xacra de la violència masclista per part del govern és ferma i aquest programa d'intervenció integral s'hi ha d'afegir també al conjunt d'actuacions dels diferents departaments de la Generalitat, fruit del Pacte d'Estat contra la violència de gènere. El Departament de Presidència, mitjançant l'Institut Català de les Dones, està organitzant també el primer Congrés Internacional de Violència Masclista, que se celebrarà aquest proper mes d'octubre aquí a Barcelona. Dirigit a professionals dels circuits de violència masclista, el personal de les administracions públiques encarregades d'intervenir en el disseny i en l'execució de polítiques públiques en perspectiva de gènere i també el teixit associatiu feminista català. Aquests dies han pogut veure en mitjans audiovisuals i xarxes socials l'anunci de la campanya de sensibilització No en passem ni una, que s'enmarca en les actuacions del Departament d'Interior dirigida als entorns d'oci. Crec que els entorns d'oci signifiquen un àmbit prioritari per la nostra acció contra la lluita masclista i compromisos adquirits com el que recentment es va signar amb el cas del Festival de Canet Rock, signant un protocol contra la violència sexual en l'oci, és un bon exemple de la política de cooperació, de sumar esforços que hem de portar a terme des del Govern de la Generalitat. També hem incrementat les subvencions adreçades a aquelles xarxes d'habitatges d'inclusió social, amb la millora de programes socials d'actuacions d'emergència davant la vulnerabilitat social i habitacional, tant per a dones com a filles i fills en situació de violència masclista. I tal com vaig anunciar també en la Comissió per la Igualtat de les Persones, en aquest punt prenc el compromís personal i polític de portar a terme el Pacte Nacional contra la Violència Masclista. I que després de l'estiu, tal com també vaig anunciar, començaré una roda de contactes amb cada un dels grups parlamentaris perquè només entre totes i tots avançarem en la lluita contra la violència masclista fins a erradicar-la. Tornem als altres eixos. El quart, la participació política i social i l'apoderament personal i comunitari de les dones. Com poden comprovar, aquesta primera part de l'eix ens interpel·la directament a tots nosaltres. Practiquem amb l'exemple. De ben segur que tots coneixem aquesta frase, però també sabem que en les nostres organitzacions polítiques ens queda encara molt camí per recórrer en la igualtat de gènere. Doncs bé, seguim. I seguim amb la voluntat d'enfortir també l'autonomia, la llibertat personal i l'exercici efectiu de la plena ciutadania en una democràcia paritària. I per dur-ho a terme ens marquem tres objectius. Impulsar la participació equilibrada de dones i homes en llocs de direcció i presa de decisió. Promoure l'apoderament de les dones en tots els aspectes de la vida. Estem parlant de l'apoderament personal, familiar, laboral, social, cultural, polític de les dones en tots els àmbits de la nostra societat. Enfortir també la presència de les dones en àmbits especialment masculinitzants, amb actuacions que fomentin la presència de dones en sectors, en ocupacions i en professions masculinitzades com a conseqüència d'estereotips sexuals. El cinquè eix és el de la visibilització de les dones i la comunicació no sexista. Molta feina també per fer encara en aquest camp. De fet, segons una enquesta recent del CEU, un 60% de la ciutadania considera que la publicitat mostra una imatge de la dona que no es correspon amb la realitat.
encara tenim molta feina a fer. El sisè i darrer eix és la transversalització de la perspectiva de gènere en les polítiques públiques. Volem situar la igualtat efectiva de dones i homes en la centralitat de les polítiques de progrés i benestar cap a una construcció d'una societat avançada en quant als seus valors cívics. Aquests són els eixos amb les seves línies d'actuació, però per acabar, permetin-me que els hi digui, bé, s'acaba el temps, res, que seguim treballant amb la voluntat d'acompanyar des del govern tot aquest canvi de paradigma. Gràcies, de la nostra societat. Consellera, gràcies, president. Gràcies, consellera.